Sí, molt bé. Segons el que vaig escoltant, sobretot el que hem de fer en les mesures socials no és invertir-hi més diners, sinó el que hem de fer, potser sí que invertir diners, però en fer la prevenció, perquè aquesta gent que es troba en situació de vulnerabilitat o que no té habitatge, doncs sortir d'aquesta roda de situació d'emergència. Per tant, també hem parlat d'habitatge. Habitatge a la Fundació Habitat Solidari, quan es va crear per aquestes situacions d'emergència. Per tant, el que hem de treballar tots plegats és perquè hi hagi més habitatge i que aquesta gent que està en situació d'emergència no acabi ocupant un pis de per vida de la Fundació. En quant a habitatge, segueixo. El que volem fer des d'Esquerra Republicana és promoure la reconversió d'antics hostals i de locals comercials en desús en habitatges. També volem impulsar un programa de beques per l'emancipació dels joves i els habitatges cooperatius per a persones grans amb espais compartits com a alternativa a les residències i per evitar els casos de solitud no desitjada que ens trobem a dia d'avui. També volem governar per totes les persones, com hem dit abans, fent un punt d'assistència digital per facilitar tràmits telemàtics, suport en mesures per trencar la bretxa digital de les persones grans, un servei de cangur municipal per a infants, que és un model d'èxit a molts municipis, fomentar la participació ciutadana, en especial els projectes de ciutat, impulsar el projecte de Calella Ciutat Cuidadora, oferir informació a les persones que es dediquen a les cures, acompanyament en els processos de dol i pèrdua amb un laboratori d'idees i d'intercanvi d'experiències i recursos en l'àmbit de la salut, crear també els consells veïnals i també des d'Esquerra Republicana vam fer una moció en la que es va aprovar per unanimitat per fer la creació del Consell de Ciutat, cosa que a dia d'avui ni s'ha tirat endavant. També volem crear un programa estable de voluntariat per a les persones grans amb l'objectiu de combatre casos de solitud en conveni amb les entitats de l'àmbit social. Social també és entorn i benestar. Podríem parlar de la façana marítima, que nosaltres la volem donar-li amb aquesta retirada progressiva dels vehicles, perquè ja hem esmentat que farem aparcaments, doncs retirar d'aquests vehicles per fer l'ocupació de l'espai públic en aquest espai, entorn verd, tal com és també el Parc del Mau, que també s'ha de potenciar. I per a tothom, per a totes les persones, el centre cívic que volem fer en el mercat municipal, centre cívic i cultural, respectant les actuals parades i, a més, engrandint-lo a dues més perquè hi coexisteixin amb aquest espai de centre cívic i cultural, sempre respectant l'obra de Jeroni Martorell i també fent una plaça al davant de la porta del mercat, que ha de ser també verda i donant perllongació al carrer Sant Joan. El Museu del Turisme, tenim molt clar que l'hem de tancar. És un museu que no està ni reconegut en quant a museu en les institucions i, a més, no dona cap mena de retorn a la ciutat. El volem transformar en un equipament educatiu i o cultural. També, en quant a l'educació, volem potenciar l'absentisme, la solució per l'absentisme i la segregació que ens trobem també en certs moments de la ciutat, quan comencen les escoles. En els esports he estat escoltant projectes que miren molt amunt, però tenim estructures en el municipi, equipaments esportius que tenen goteres i que durant tots aquests anys no s'hi ha donat solució. També a la fàbrica Llobet també tenim parts de la instal·lació que tenim goteres. Per a tothom també volem fer una aplicació mòbil que hi hagi tota la ciutat. Moltes gràcies.